Fa pocs minuts que la cinquena mostra entitats del poble ha quedat inaugurada. Sobre l'escenari de la plaça Joan Alsina comptam amb la presència Teresa Masó, Calamant de Vila i Xavier Amor, diputat de la Diputació de Barcelona, entre altres. Tot i que els actes ja havien començat divendres amb un concert al Bar Tarambana i a Cardedeu s'havia llevat ben d'hora amb els estants a la plaça Joan Alsina, la inauguració es va fer dissabte al matí. Calamant de Vila, alcaldessa de Cardedeu, i Teresa Masó, regidora de Participació Ciutadana, van ser les encarregades d'inaugurar la cinquena mostra entitats de Cardedeu. A la inauguració, a més, hi va assistir Xavier Amor, diputat de Participació Ciutadana, que va mostrar-se satisfet de venir al poble en una jornada que demostra que Cardedeu té un gran teixit associatiu. Bé, penso que una mostra d'entitat reflexa l'esperit de la ciutadania, no? Reflexa una miqueta, és el regal. Jo crec que les entitats poden fer demostrar tot el que fan durant tot l'any. Avui és, com he dit abans, un dia d'estar contents perquè les entitats doncs, treuen al carrer tot el que fan durant tot l'any i el que fa possible que les ciutats i els municipis doncs, siguin actius, com és el cas de Cardedeu. No? Com a anfitrions de l'acte també hi havia els presidents de les dues entitats locals. Per una banda, el president de l'Associació de Veïns del barri de l'Estalvi i per altra, Julián López, president del Futbol Club Cardedeu, que va ser convidat com a representant d'una de les entitats més antigues de la vila. Amb dos presidents es van mostrar satisfets de participar a aquesta mostra i de tenir el barri de l'Estalvi com a centre de les activitats. La Fira d'Entitats d'aquest any la fem a la plaça Joan Alsina. Aquesta plaça, que porta el nom del qui va ser alcalde i que a més té la història de que anem posant alzines que sembla ser que no volen viure molts anys, doncs aquesta plaça és un nucli molt viu del nostre poble. És el nucli on molts nens, quan surten de col·legi, es troben amb les mares i és l'espai central d'aquest barri de l'Estalvi. Durant els parlaments, Calamant de Vila va tenir una petita confusió sobre l'origen del nom de la plaça Joan Alsina. L'alcaldessa va fer referència a que la plaça portava aquest nom per una antiga gran alzina que presidia el barri. Després d'aquesta inauguració, els actes seguien amb totes les activitats que les entitats porten mesos organitzant. La il·lusió, el temps...